El Teatre Principal d'Olot va ser l'escenari escollit pel Patronat de Turisme Costa Brava Girona per la gala de lliurament dels Premis GI 2009. L'acte va tenir lloc el passat 17 de desembre i va congregar unes 150 persones, entre autoritats, representants del sector turístic i mitjans de comunicació. Els premis que aquest any han arribat a la quarta edició reconeixen la trajectòria i la bona gestió dels professionals i empresaris gironins. També pretenen estimular la competitivitat del sector turístic de la Costa Brava i el Pirineu de Girona i difondre els atractius turístics a l'exterior. Els premis de caràcter anual es divideixen en 3 categories, 2 de les quals són honorífiques, mentre que els premis de comunicació turística tenen contraprestació econòmica. El Premi Xiquet Sabater, el millor projecte empresarial, va ser per l'estació d'esquí de la Molina Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya per l'organització dels Campionats del Món d'Esquí Alpí. El guardó Josep Pujol i Aulí va reconèixer la trajectòria professional de l'empresari turístic Baltasar Parera i Coll. Els Premis de Comunicació Turística, seleccionats d'entre una 60ena de treballs procedents de 9 països diferents, van recaure en la revista catalana Descobrir Catalunya i en el portal televisiu britànic Travel Guru TV. La cerimònia dels Premis GI 2009 també va voler retre un homenatge al col·lectiu de festivals de música de les comarques de Girona, coincidint amb la celebració del centenari del músic i compositor Isaac Albéniz. Amb aquest acte, el Patronat de Turisme ha volgut sumar-se al reconeixement de la seva figura. Després de la gala de lliurament de premis i de les ja tradicionals fotografies de família dels guardonats, es va oferir als assistents a l'acte una degustació de productes autòctons de la Garrotxa elaborats pel col·lectiu Cuina Volcànica. L'Ajuntament d'Olot i el Consell Comarcal de la Garrotxa van aprofitar l'acte per homenatjar a Cuina Volcànica pel seu 15è aniversari, així com també a l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa per haver celebrat el 25è aniversari de la Mostra Gastronòmica de la Garrotxa. Amb aquest aperitiu, servit a l'escenari del Teatre Municipal d'Olot, es va posar el punt i final a l'acte dels Premis GI 2009, que va culminar amb una gran festa de trobada del sector turístic gironí. Ara, la mirada està posada ja en l'edició 2010, que comptarà en la convocatòria d'un nou guardó, el Premi de Recerca Ivet Barbasar, en honor a la geògrafa francesa, autora de la primera tesi doctoral sobre la Costa Brava. El premi es concedirà al millor projecte de recerca en l'àmbit del turisme i el seu context social, econòmic i territorial a les comarques de Girona i s'afegirà a les categories ja existents. Els Premis GI premien i reconeixen la trajectòria professional turística gironina alhora que persegueixen estimular la difusió dels recursos i atractius de la Costa Brava i el Pirineu de Girona.